un dels mangas més venuts de la història. Un dels personatges més estimats. Hauràs d'admetre que sóc el millor! Un fenomen que ha arrasat a tot el món. Per fi, Naruto al Super 3. Comença l'aventura. Dimecres al vespre estrena el Super 3. Terra a la vista! Viu un pont de pel·lícula amb les millors històries del Super 3.